El que sí que em va fer molta gràcia va ser una vegada una senyora, no té a veure amb la relació, però sí amb la feina, que em va dir, nena, la meva filla que treballa a la caixa. Això és així, eh? Això és així. Sí. És a dir, que es va sentir... Ho fas bé, eh? És així. Jo pensava, què és el que faig que està bé? Que passa a la caixa. Però ella volia dir-me d'alguna manera que sí, que les coses s'oloren així, d'aquesta manera. I a la feina hi ha temps per tot, perquè, per exemple, la nova incorporació del Castells, el que seria l'home que trenca més cors de la caixa, que ara torna a estar solter... Mira, escolta, li tira la canya. A mi em sembla que t'estàs equivocant amb mi, eh? A mi em sembla que no. Mira, sóc la teva cap. Estic casada i no vull ficar-me en embolics. Vaja, que no t'agrado. No vull problemes a la feina. Atenció, aquí. No li diu que no li agrada. Que no t'agrado. Diu, no vull problemes a la feina. No vull problemes a la feina. És la famosa frase de a la feina no hi posis. Això mateix. I... Ella ho té molt clar. Ella ho té molt clar, però ella, quan es pensa que és ell que li ha regalat les flors, doncs els ulls li fan una miqueta de pampallugues i molt diferent, clar. Se sent afalagada. Ella pensa, oh, és jove i guapo. S'interessa per mi. Ella també està molt mancada de carinyo. Aleshores, l'autoestima baixa en una situació com aquesta. El marit no la desitja, el marit no li fa ni cas, el marit jove, guapo, més jove que ella. Això també amb ella li sorprèn. S'interessa per ella, doncs ja estic bé, no? Encara de bon veure. L'anima, li ha animat, l'ha pujat l'autoestima absolutament. I sempre va bé tenir un col·lega a la feina que doni peixet. Esclar que sí, esclar que sí. Li feia falta, la pobra. Hi ha un parell de coses que volem comentar, ens hem fixat, analitzem tot, i d'una d'elles és la noia que fa la nena, l'actriu que fa de filla vostra a la sèrie, et diu mama sovint i tenim un dubte. O és Stanislavski ja infantil, perquè és brutal, la nena, com ho fa? És fantàstic com interactua amb nosaltres. O dèiem, no serà filla de la Che a la vida real, perquè és que li diu mama tota l'estona. No, jo tinc una filla que es diu Zubel, que ara està a punt de fer 9 anys. 9 anys. Ja és bastant grandeta. I el petitajo, en Kaelum, té 15 mesos. Pesa el doble que la... Que la nena petitona. Sí, que fa de Clàudia, no?